de la llibertat d'associació, el dret del lloc i a l'esbarjo i el dret a la salut i serveis mèdics. Ara us ensenyarem els virus. El virus del treball telemàtic, el virus del confinament, el virus dels parcs tancats i el virus dels hospitals col·lapsats. Ara us ensenyarem les cures. La repartició de dispositius electrònics, la distància de seguretat, l'ús de mascareta i gel i personal sanitari ambulant. Hem estat treballant sobre els drets de la infància en època de pandèmia. Vam començar reflexionant sobre quins drets creiem que havien sigut vulnerats i tot el grup va estar d'acord amb el dret del joc i el temps lliure. Amb això vam pensar que seria molt divertit adaptar el joc del virus que ens agrada molt a la temàtica dels drets de la infància i entre tots vam decidir quatre drets que creiem que s'havien vulnerat i quins eren els seus virus i les seves cures. Esperem que us agradi. A nosaltres ens encanta jugar-hi. Les últimes setmanes...